Fem en aquest punt una pausa, obrim finestra però per saber què s'està vivint a Tarragona i també a Lleida. De seguida hi anirem amb les nostres companyes Glòria Boquizo i Teresa Macià. Ja les tenim a punt. Podem parlar amb elles, companys, abans de la publicitat? Doncs som-hi. Comencem amb Teresa Macià, Lleida. Bona tarda, explica'ns. Doncs bé, doncs aquí ja ho veieu, la concentració ara mateix estan cantant el cant dels segadors, una concentració que ha començat poc abans de les 7 de la tarda, convocada per la Taula per Democràcia de Lleida, una plataforma que agrupa aproximadament una trentena d'entitats, partits polítics i sindicats. El lema d'aquesta concentració davant de la subdelegació del govern espanyol a Lleida és "Tombem el règim contra la repressió per l'autodeterminació i els drets socials". Fins aquí s'hi han aplegat de moment unes 500 persones, segons l'entitat convocant. A l'inici d'aquesta mobilització s'ha repartit entre els manifestants unes bandes grogues amb uns missatges que feien referència justament al lema d'aquesta concentració i que els manifestants han anat aixecant durant la concentració. També s'ha llegit un manifest que, entre altres coses, ha reivindicat l'autodeterminació. Davant d'aquesta concentració, els Mossos d'Esquadra aquí han establert un fort dispositiu de seguretat. S'ha blindat la subdelegació del govern espanyol i ara està justament fortament custodiada i vigilada per la policia. Durant la concentració hem pogut escoltar crits com ara a favor de la independència i també contra els Mossos d'Esquadra. Hores d'ara aquí, doncs, la manifestació continua. Teresa Macià, de Lleida marxem a Tarragona, ens espera la Glòria Boquizo. Glòria, i aquí com estan les coses en aquesta manifestació que s'està vivint? Doncs aquí la gent encara s'està concentrant. Estava convocada tota aquesta gent a les portes de la subdelegació del govern aquí a la plaça Imperial Tàrraco a les 7 de la tarda. Hem vist que la gent va arribant a poc, encara estan arribant. Hi ha centenars de persones, calculem que superen ja el miler de persones. El que faran és sortir des d'aquí amb el lema de la pancarta, que han volgut que tingui un accent tarragoní. Es diu "Tombem lo règim". I des d'aquí sortiran en manifestació cap a la presó de Tarragona, on allí faran un acte festiu, sumant-se a les concentracions que fan cada setmana davant de les portes de la presó de Tarragona. I allà es farà un acte festiu, es cantaran Nadales, es vol fer també un arbre de Nadal. Allà es concentren des de fa ja 56 setmanes per exigir l'alliberament dels presos independentistes, també el retorn dels polítics que són a l'estranger i també per la implementació de la República Catalana. Aquesta serà la primera parada que es farà des d'aquesta manifestació i després s'anirà també fins a la plaça de la Font, on hi ha l'Ajuntament, i allà es llegirà un manifest. Gràcies, Glòria Boquizo, des de Tarragona. Marxem a Girona. Abans hi vivia Mercè Sivina, una calma tensa. Com estan les coses ara mateix aquí? Hola, bona tarda. Doncs ara tots els manifestants concentrats davant de la subdelegació del govern espanyol han caminat fins a davant de la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Vistalegre, aquí a Girona. Estan els manifestants, més d'un miler de persones concentrats aquí davant de la comissaria, i en aquests moments ja ho veieu, la pancarta, la capçalera d'aquesta manifestació reclamant la caiguda del règim del 78 davant per davant de la Brimo. De moment hi ha calma, els Mossos han avisat que si hi havia llançaments carregarien, però de moment els manifestants estan tranquils, només hem vist que volaven avions de paper. Aquí a Girona, doncs, la concentració està aquí davant de la comissaria de Mossos i de moment, tranquil·litat. Gràcies, Mercè Sivina, què deies?